vaig a dir perquè m'ha agradat este conte de Fabuloso, que se titula La papallona i el caragol. M'ha agradat perquè va sobre una papallona i un caragol, que la papallona despreciava el caragol perquè no era com ella. I vol dir que no tenim que despreciar els altres perquè no siguin com nosaltres. I vos recomano que vos llegeixeu. Hola, soc Carla, de segon de primària, i he llegit este llibre. He llegit este perquè parla de que una xiqueta volia ajudar a la lluna perquè feia molt de fred i estava plovent i volia donar-li el seu impermeable. I he après d'este conte que encara que una persona no te diga res i tinga un problema, n'hi ha que veure-ho i ajudar-la. I n'hi ha que tindre empatia en els altres. Vos recomano que llegiu La lluna té fred perquè sereu millors persones. Soc Ainhoa i este és el llibre Les princeses també estiren pets. Vaig a resumir-vos-ho i vos diré per què l'he triat. A l'escola d'una xiqueta que li diuen Laura n'hi havia una discussió si les princeses també estiren pets o no. I va resultar que sí. I m'ha agradat este llibre perquè és molt divertit, graciós, i he après d'ell que les princeses també són gent normal i no tens que mirar per fora, sinó tens que mirar per dins. Hola, soc Laia i avui vaig a presentar-vos el llibre del monstre rosa. Tracta sobre un monstre que és rosa i molt gran i viu en una ciutat que tots els monstres són menuts i blancs. I ella es sent mal per ser diferent, perquè no pot fer quasi coses perquè allí són tots de l'estat menut. I se'n va de viatge a un puesto que troba tot el que a ella li agrada, en tots els monstres que a ella li agraden. I el sent molt gallí i ens ensenya que tu no tens de sentir-te mal per ser diferent. Adeu! Hola, soc Xavi i soc del Col·legi Magraner. Jo he triat aquest llibre, Gato con botas, perquè m'ha ensenyat que no tens que abandonar a la teua família ni a ningú animal domèstic, com el cas del Gato con botas. Aquest llibre està xulo per les aventures que fan i perquè s'ho passen bé i tot. I el xiquet, l'amo del Gato con botas i el Gato con botas acaben sent molt famosos en el poble. Jo recomano aquest llibre perquè aquest llibre ensenya molt sobre el valor de la família, que és molt important. Hola, em diuen Laia, estic en quart de primària i tinc 9 anys. M'he llegit aquest llibre que es diu Contes de bona nit per a nenes rebels perquè ensenya molts valors, perquè les xiquetes poden créixer sabent que poden fer el mateix que els homes. En cada pàgina del llibre hi ha una història d'una dona que ha lluitat per aconseguir el seu somni. I al final del llibre hi ha una pàgina on tu pots escriure la teva història i pots posar una foto. I recomano este llibre a totes les xiquetes i xiquets. Hola a tots i totes. Vos presento un llibre que m'ha agradat molt i m'ha ensenyat molt.
Es diu Exploradors de l'oceà. Este dibuix m'ha agradat molt perquè estan tots els animals de l'oceà. Així hi ha altres dibuixos i explica moltes coses. Així hi ha una altra imatge d'alguns animals. Així ens explica l'oceà en perill, que hi ha molts animals que estan en perill d'extinció perquè els humans han pescat i han fet moltes coses que no haurien d'haver fet amb els animals. També ens explica que mengem peix i marisc i és molt bo per a la salut, però no hauríem de menjar-ne tant per als animals. Així hi ha una foto d'un peix que està tallat en trossos per a que tots sàpiguen com és per dins. Així hi ha alguns animals que són de l'oceà que ens diuen que es mengen molt. I recomano aquest llibre perquè ensenya moltes coses i és molt divertit. Adéu a tots! Hola, soc Joan Cabrera del Col·legi Ceimà i Graner i vaig a explicar-vos una part d'aquest llibre que es diu Asombrosos lagartos. Vaig a explicar aquest salvatge perquè jo en tinc un i dos i es coneix molt bé. Esta barba se diuen pogones o també dragons barbudos i se diuen dragons barbudos perquè tenen una barba que quan volen defendre el territori o el menjar o alguna cosa, la unflen per a fer com si foren més grans i assustar als altres i així es protegeixen. Són omnívors, mengen vegetals i carn. També tenen unes punxes que punxen molt poc, però si es toques de darrere cap a dalt sí que punxen més. Tenen dos bultos ahí dalt en el cap, que són blanets, que dins està el cervell. En els rèptils, la majoria no fa falta que compreu menjar artificial ni res, perquè ells en cucs i coses, i grills, i saltamontes, poden menjar. Com veieu així que hi ha un camaleó menjant-se un insecte volador. Si voleu aprendre moltes coses de rèptils, vos recomano aquest llibre.